Gràcies. Amigues i amics, companys, molt bon dia i benvinguts a aquest acte d'inici de la campanya per la consulta popular per la independència que se celebrarà el dia 13 de desembre. D'entrada, efectivament, aquesta sala avui fa molt goig. Deixeu-me agrair a la coordinadora nacional que m'hagi convidat per obrir precisament aquest acte. Mireu, mentre venia cap aquí, anava pensant en les coses que havia de dir mentre tenia posada Catalunya Informació. I mentre escoltava diferents notícies, de cop, quan he sentit que la vicepresidenta del govern espanyol confia en una sentència raonable de l'Estatut, he tingut per un moment una mica de vertigen. He tingut vertigen i he tingut la sensació que era una notícia superada. És a dir, una mica com si un alemany oriental s'hagués imaginat la caiguda del mur de Berlín just abans del novembre del 1989. Bé, aquesta notícia de fa 2 hores l'he sentida, com us deia, tan lluny en el temps que fins i tot m'ha fet gràcia. I m'ha fet gràcia perquè estic convençut que arribarà un dia que ens semblarà mentida veure quant de temps vam perdre donant voltes tota l'estona a la mateixa sínia sense trobar la sortida correcta. Ara encara hi som en aquesta sínia, però ja hem començat a alçar el cap. Aquest estatut del que parlàvem no és l'enèsim intent de buscar allò que alguns en deien l'encaix amb Espanya, sinó que és l'últim intent. Ens trobem certament, com deia, en una disjuntiva històrica, una disjuntiva en la qual ja hem arribat per molts factors. Ja els coneixeu, alguns els coneixeu, la pèrdua de confiança amb l'actual sistema de partits, la relació entre les institucions judicials i la política en general, cosa que acaba per, d'alguna manera, distorsionar aquesta divisió de poders, que és un dels pilars de la democràcia, el fet també de no tenir les eines adequades per respondre als canvis de tot tipus que una societat com la nostra demana, en un context com és l'actual, un context de globalització i competència. En fi, seria molt llarg fer una llista dels motius que ens han portat en aquest punt del camí que no té retorn. Però la sensació és com si juguéssim en un joc d'ordinador i haguéssim passat moltes pantalles de cop. És a dir, hem passat moltes pantalles de cop per arribar al final. I la constatació d'això que us estic dient és, per exemple, l'editorial conjunt que van fer tots els diaris en defensa de la dignitat de Catalunya. No deixa de ser, al meu humil entendre, un prec desesperat perquè saben que el nou estatut és precisament això, una última estació. I sobretot perquè també saben que la dignitat de Catalunya només té un nom, i el temen, la independència. Ja fa temps que l'hem començat a escriure, el futur fa temps que l'hem començat a escriure i a partir del dia 13 ho farem amb lletres molt més grosses. El dia 13 de desembre passarem una altra pantalla, posarem una altra fita en aquest camí, com vulgueu. L'important és que aquell dia, els 161 municipis on es desenvolupi la consulta popular, tot funcioni com està previst. Que tothom ocupi el lloc assenyalat i sigui conscient de la transcendència de la seva feina, perquè aquella serà una data transcendent. Mireu, possiblement hi ha molta gent, o poca gent, hi ha gent, en definitiva, que pensa que aquesta consulta no té cap mena de validesa jurídica i com que no és vinculant, no és important. S'equivoquen. És cert que no té validesa jurídica. La seva validesa és simbòlica, és una validesa simbòlica, però és una validesa efectiva, i aquesta validesa és infinita. I això ho he de tenir molt clar, perquè malgrat que aquest camí l'hagi iniciat la societat civil, i malgrat que sigui aquesta mateixa societat la que estigui impulsant tot el procés, jo crec que tots plegats estem treballant perquè un dia, aviat, hi hagi un president de la Generalitat amb ambició i sentit nacional que digui justament endavant. I quan ho digui, haurà de trobar tota aquesta societat cohesionada darrere
donant-li suport. Fixeu-vos, doncs, com és important la feina que haureu de fer precisament el dia 13 de desembre, en aquesta consulta. Ara i aquí, em sembla just recordar també que els iniciadors d'aquest camí, els primers que van actuar com un far enmig d'aquesta espessa boira, van ser els compatriotes d'Arenys de Munt. Com deia, ells van ser els primers que d'una manera senzilla van sacsejar-nos i van iniciar el camí que ha de fer que el nostre poble, d'una forma majoritària i transversal, recuperi la seva consciència, la consciència nacional. Permeteu-me ja per acabar que us agraeixi la feina que porteu feta i fins al dia d'avui i la que heu de fer encara, i us encoratgi precisament perquè el dia 13 de desembre aquestes gairebé 700.000 persones que podran anar a votar en els 161 municipis on es desenvoluparà la consulta ho puguin fer, com deia, amb totes les garanties. I també perquè cada vegada sigui més la gent que tingui clar que el futur depèn exclusivament de cada un de nosaltres. Catalunya va ser una gran nació. Ara només som una comunitat autònoma. Una comunitat autònoma, a més, de règim comú. Però no tingueu cap dubte ni cap por, perquè el dia 13 estareu posant una fita molt important. Aquest camí que porta cap a la independència és ben recte i no vol dubtes ni mirades enrere un cop decidit. Aquesta fita que posareu el dia 13 de desembre és una fita perquè Catalunya torni a ser un gran país. Moltes gràcies.